Aquest Sant Medir 2018, al nostre districte, les colles de Sarrià, la Jovenívola i la Nova van començar a escalfar motors a la plaça dels Romeus de Sant Medir per fer un cercavila pel barri on no va faltar de res. 3 camions, 1.455 quilos, entre de matí i tarda, entre xumets, caramels, palotes... Comencem la festa? Comencem la festa. Escolta! Vale, perdó. Per favor. Comencem la festa. Durant el cercavila es van incorporar les dues colles de Sant Gervasi, l'antiga i la humorística. La Nova porta una batucada i tres cavalls, i nosaltres portem una banda i 3 cavalls. Nosaltres anem darrere i hem fet el recorregut pel barri de Sarrià, llançant caramels i ens posem d'acord amb les escoles perquè els nens surtin i aleshores fem la festa de barri amb les escoles i la gent del barri. Com és habitual, les colles van arribar a la plaça de la Vila on es va fer una benedicció. I més tard, a la mateixa plaça, a la seu del districte, es va fer la recepció institucional amb el nou regidor del districte, Jaume Sens i Llodrà. Per la tarda van seguir les cercaviles pel barri de Sant Gervasi i dissabte van continuar a les rues fins a arribar a Gràcia, on es van poder veure un total de 24 colles on van recórrer molts carrers de Gràcia entremig d'una gran festa i molta il·lusió dels veïns i veïnes.